Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per l'Aspra, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bon dia, mira, soc Eduard Mira i seria difícil fer un extracte del currículum vitae, que és el que crec que s'espera de mi aquí. Vaig néixer a València fa moltíssims anys, allà pel Paleolític mitjà, exactament en 1945. Vaig fer el batxillerat entre València, en els jesuïtes, i Estats Units, a Napa, on fan el vi, a Napa Senior High School, on fan el millor vi de Califòrnia, i després vaig fer història i filologia també, alguns cursos, diguem, a la Universitat de València, i durant l'època, diguem, formativa vaig estar a València, certament, a la Universitat de Durham, que està a Anglaterra, a la Universitat de París-Nanterre, París 10 exactament, i algun puesto més. Després d'això, diguem, vaig estar a la Universitat d'Alacant durant molts anys i, entretant, vaig ser membre del Col·legi d'Experts en Patrimoni del Consell d'Europa i vaig donar un curs llarg de 6 anys a Bruges, al Col·legi d'Europa, i després, mira, després vaig estar en diversos llocs, diguem, a la Universitat de Cambridge, on vaig estar un temps, i a la Universitat de Londres, diguem, o sigui, vaig pegar molts bacs. I escriure novel·les, que és el que he fet últimament, se remunta en realitat fins als últims, fins al 2006. Havia fet alguna cosa abans, però això és més o menys. I bueno, no sé si caldria fer més coses o ja va bé amb això. Ho tenim molt bé, senyor Mira, moltíssimes gràcies per haver respost a la nostra crida i vaja, no? Com molt bé ha dit vostè ara, diguem, actualment, a banda de ser acadèmic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, se dedica bàsicament a escriure també i, de fet, està presentant ara mateix un nou llibre, no?, publicat per Llibres de la Drassana, El tinent anglès. Sí. Ara que menciones el llibre de la Drassana, jo he de dir que és l'editorial que més m'ha agradat de totes les que he tractat. Una d'elles, vaig publicar una primera novel·la, l'any crec que va ser 2006, me sembla, a Barcelona, Destino, que és el grup Planeta, i van preocupar poc d'ella. I després he publicat 2 llibres a Bromera, un d'assaig i una novel·la també, que es diu Escacs de mort, que va guanyar el Premi Alfons el Magnànim. I jo crec que la dedicació que estan demostrant estos joves que són en realitat és de Drassana, i estic molt content en ells, com estan muntant-ho. És una editorial, no? Crec que es defineixen que ells fan llibres com feien antigament, com se feien antigament els vaixells, no? Com quasi artesania. Amb trossets de fusta, diguem, calefatejant-los. Sí. I diguem que si esmente el tinent anglès és perquè, vaja, jo crec que podem experimentar en aquesta entrevista a lo millor agafar un poc la novel·la com a excusa per anar repassant el que seria la seva biografia. La novel·la del tinent anglès és una novel·la com qualsevol novel·la contemporània, una novel·la total, té intriga, té part d'aventura, té part de romanç també, i el protagonista és un tinent anglès, l'Antoni Cruanyes, que per entendre'ns és un militar austriacista en l'època de la Guerra de Successió i nebot de Joan Baptista Basset. Bueno, tot personatge literari és sempre una autobiografia, encara que no es nota i encara que ho camufles, així és. No és que reproduïsca fil per randa la teua biografia, però has de tindre elements per a poder descriure, diguem, has d'haver vist rostres, vestimentes, etc., que és el que descrius després. El personatge és, malgrat el nom, el tinent anglès,
que sona el paciente inglès i una sèrie de coses paregudes. Hi ha un altre que és el teniente francès. En realitat no és anglès. Este senyor es diu Antoni Cruanyes. Antoni Cruanyes i Ferrer de Lis, i és fill d'un terratinent i comerciant de Dénia en vins i panses. S'explica, diguem, és una novel·la de lo que al principi, almenys els primers capítols, és el que els alemanys diuen un Bildungsroman, o sigui, una novel·la de construcció de la pròpia identitat en la infantesa i el pas a la pubertat i a l'adolescència. I després ja el senyor pues, es fa major, però li deu tota la vida aquell període formatiu. El xic este, encara que naix a Dénia, i li passen moltes coses allà, es fa descregut, descobreix el sexe i moltes altres coses, i és conscient de les converses que tenen els pares i els amics dels pares, que són austriacistes avant la letra, o sigui, antes de que nasquera l'austriacisme, perquè els comerciants de la Marina, el seu negoci principal d'exportació, el feien amb Anglaterra. Anglaterra era el principal mercat, i ho ha estat fins fa poc, i encara els guiris, els turistes estrangers on van. I les converses que tenen es veu, diguem, esta querència per el partit austracista. Com saben, l'època de Carles II va ser una època que va estar bé, menys tràgica del que diuen, però que este home, diguem, sense descendència i a banda, diguem, ell en una salut física i mental precària, totes les potències d'Europa estaven mirant a veure qui l'heretava, qui era l'hereu. Ell no s'acaba de donar el pas, la primera dona que té no té fills, i la segona, Mariana d'Àustria, és una femellassa enorme, que diguem molt femella, que tot el món creia que està segur que aquí tenim descendent. Doncs no va ser el cas. I Madrid es va convertir en un lloc d'intrigues i d'espionatges i coses d'estes. Bueno, pues este xic, com dic, està en València un temps, després de Dénia va a València com part del seu període formatiu i va a València a casa d'un tio, de l'oncle Joan Baptista Basset, que era el pare de Joan Baptista Basset i Ramos, l'heroi austriacista, tant aquí com tant a València, diguem que va fer una espècie de guerra pel seu compte, ja que la guerra de successió va ser com una sèrie de nines russes. Era una guerra mundial, en l'interior de la qual hi havia una guerra peninsular i en l'interior de la qual hi havia una guerra civil, que va ser realment la nostra. Entonces, este home, diguem, havia acabat sent general de l'imperi, perquè per motius de dones, d'una nòvia que se va escapar en ella i era d'altre bàndol, és perseguit pel virrei i el virrei es dona als bandolers, que estava ple de bandolers i banderies, la possibilitat d'allistar-se en els terços d'Itàlia si volien fugir de la presó. Llavors, se'n va als terços d'Itàlia on aprèn l'art de la guerra, diguem, com a enginyer militar i artiller. Això no ho diuen sovint a Barcelona, va ser un personatge cabdal en la defensa de Barcelona de 1714, ja que en una guerra de setges els enginyers i els artillers són personatges fonamentals. Bueno, passa un temps a València, ha d'anar-se'n a València perquè el pare s'arruïna, el pare d'este senyor, ja que els francesos, el 1691, bombardegen Alacant, l'arranen al port d'Alacant on tenia les seues mercaderies. És un bombardeig terrorista, era una ciutat indefensa, i els francesos sempre guanyen quan són més que els altres. I si no guanyen la guerra, guanyen la pau. Entonces, diguem, la flota sencera entera va estar 5 dies bombardejant Alacant amb bombes incendiàries. El port el va arrasar. I, bueno, roman a València, li passen moltes coses, coneix la València dels que diuen els novatores, els intel·lectuals i científics moderns per a l'època, i comença, diguem, el seu període una miqueta de descreïment. És un personatge descregut, I per circumstàncies també de la vida acaba a Anglaterra. Acaba a Anglaterra perquè tenia el Defoe, el del Robinson Crusoe. Se sap
que va tindre negocis relacionats amb el vi a les costes ibèriques, Portugal inclòs. I al final se fa càrrec del xiquet i se'l du en ell a Anglaterra. Ha de dir que el financia d'alguna manera son tio, el Joan Baptista Passet i Ramos, i a Anglaterra el formen com a espia en els serveis secrets anglesos. I és una mansió del tipus de la que utilitzava el M16, que era l'espionatge anglès en la Segona Guerra Mundial, i aprèn les tècniques de l'espionatge i li passen moltes coses. Entre elles, al final retorna a la península Ibèrica i es veu immers en la Guerra de Successió espanyola. També està en el nomenament de l'arxiduc Carles com a rei Carles III i quan jura, és l'últim rei que jura els furs de València. I així li passen, tota sèrie d'històries, quan està en aquesta segona arribada a València. Va vivint la Guerra de Successió i la novel·la realment acaba en la batalla d'Almansa. No acaba, mig acaba. Però tampoc anem a contar el final complet per deixar... No, el final no el conte perquè al final sí que fa un tomb que cal que sigui el propi lector el que ho mire. Però el que sí que podríem dir és això, que la guerra és una guerra de nines russes. No hi ha unitats de combatents espanyols o valencians. En la batalla d'Almansa, les unitats que combaten, són anglesos, que són els que van portar el gruix de la guerra, portuguesos, holandesos i també protestants francesos, que s'han fet anglesos, per la persecució religiosa. I de l'altre costat hi ha unitats franco-espanyoles, de lo que diuen les dos corones, la de Lluís XIV i la del duc d'Anjou, conegut per Felip V entre els partidaris dels borbònics. I no anem a contar el final, que hi ha la batalla final, i també, que està molt documentada, per cert. Jo vaig anar a peu per el camp de batalla, em vaig documentar tot, i després acaba d'una altra manera, que és una miqueta, a descobrir-ho vostès. És el final, novel·lesc. Si vol, anem a utilitzar, este tinent anglès com a excusa per a crear el nostre Bildungsroman, que crec que és com l'ha definit vostè, i podem veure que en la biografia del personatge fictici d'Antoni Cruanyes n'hi ha un poc de la seva, també podem dir, de la infantesa, en el sentit que aquesta infantesa ocorre també a València, encara que ell, com vostè molt bé ha dit, és natural de Dénia, i veiem ixa València, en el cas de Cruanyes, òbviament, de fa diversos segles, en el seu cas estem parlant de la València dels 40 i dels 50, i també tenim, l'etapa de formació en un país anglosaxó. Sí, això és, mira, com dic, sempre tot escriptor que escriu novel·la històrica es documenta, però es documenta tant de forma llibresca com de forma viscuda. Sobretot utilitza de forma viscuda, al meu entendre, personatges, maneres de vestir-se, de parlar, de ser, ambients urbans i paisatges de l'època. En el meu cas també paisatges mariners, perquè aquest senyor viatja molt i està en contacte constant amb Barcelona, sobretot quan són les dos capitals imperials o austriacistes contra els borbons. I és normal que un espia anara en barco clandestí cap amunt i cap avall. Sí que té, certament la novel·la no és una reproducció de la meva biografia, no seria tan interessant com això, però sí que hi ha elements, si no viscuts personalment, de segones, de terceres, o com siga, però sí que hi ha una part important meua. I també, a voltes, faig cameos, que vol dir, cameos és el que feia Hitchcock, que es treia el mateix sempre, encara que no feia res, només passava per allà. Pues en la novel·la està plena de personatges de ficció, novel·lescs, convertits en personatges reals en la novel·la, per tant, una doble ficció, o personatges de ficció, tres de novel·les, que aquí actuen, aquí també cobren nova vida com a personatges de ficció també. O sigui, sí que hi ha un pas constant. Una novel·la no ha de ser un calc de les realitats, ha de ser versemblant. O sigui, que el que tu llisques sona de veritat. Per exemple, jo vaig llegir en una novel·la històrica també, o soi-disant històrica, d'un senyor que escriu novel·les de romans, que als centurions romans es dia sergents. A mi em sona fatal, això.
igual que no emprar les unitats. Encara que siga difícil, pues, una novel·la històrica també ha de servir una miqueta per al que el lector de novel·la històrica és una miqueta especial, perquè no només vol que li expliques una història, sinó que li expliques també una època. I per a un autor és divertidíssim perquè et converteixes en un pou de ciències vanes. Aprens a muntar a cavall, a dur un vaixell de vela, el sistema de monedes, de pesos, de distàncies, etc., d'una època. Per això, per mort de la versemblança, per no emprar coses que xirrien d'alguna manera. I així és, diguem, sí que té, però que no és meu exactament això de ser autobiogràfic. Totes les novel·les són autobiogràfiques. O et bases en personatges reals, de vegades. Per exemple, el de la portada, que és un xicot molt templat, l'autor de la novel·la, això també és novel·lesc, com arriba ahir a estar imprès aquí. Este senyor jo el vaig trobar en una revista poc coneguda, que és la Burlington Review, una revista anglesa d'art. Entonces dic, hòstia, este tio, i em va agradar l'aspecte que tenia, ja que té, diguem, és un tio molt guapo d'aspecte, però té uns llavis molt sosos i sensuals, però una mirada freda, d'alguna manera. I el nas és com el bec, diguem, d'un au de pressa. És un xicot molt atractiu, però la seva vida també és novel·lesca. Este senyor és un dels senyorets anglesos, diguem, ell és de la petita noblesa, diguem, és un baronet que està entre baró i cavaller. I estos senyors, una volta acabaven els seus estudis a Anglaterra, feien el que es diu el Gran Tour, el gran viatge, sobretot a Itàlia. Anaven a Nàpols, anaven a Florència, anaven a Roma i acabaven en Taormina, a Sicília. I durant el viatge es dedicaven, sempre es feien retratar. I aquest és un cas de retrat fet per un escocès que es va establir a Itàlia per a retratar viatgers. I durant el viatge, aquests senyors que anaven bé d'economia, anaven arreplegant souvenirs, però souvenirs de bona qualitat. O sigui, diguem, jo en tinc 3 d'estos i em fa molt de goig, de Nàpols, perquè jo vaig viure a Nàpols 5 anys. I el senyor replegava bronzos, marbres, molts gravats, el quadre que l'havien fet, tot això ho anava depositant-ho en el port de Gènova, preparat per enviar-ho a Anglaterra. Però amb tan mala fortuna que l'època, aquesta és posterior, en realitat té una època que podia ser, per això el vaig triar, que no portara uniforme, però que no tinguera una època clarament definida. Encara que és d'una època posterior, és l'època de Carles III ja. Este senyor, diguem, embarca tots els seus souvenirs, unes caixes grans, en un vaixell genovès, en tan mala fortuna que Gènova, el ducat de Milà i Gènova, estaven en guerra amb Carles III. I una fragata espanyola apressa el vaixell mercant genovès i tot el contingut passa a ser propietat de la corona. També li donarien alguna cosa, diguem, normalment als corsaris, però passa a ser propietat de la corona, principalment. I el contingut va a diversos puestos. Entre ells, este senyor, el retrat va parar al Museu de San Fernando de Madrid, de Belles Arts. Però ningú sabia qui era. Jo, furgant, vaig encontrar un article on sí que diuen qui era i qui era l'autor. I continua a San Fernando a Madrid de manera anònima. Bueno, pues, per això el personatge és curiós, Després la seva vida posterior ja no és tan divertida perquè es dedica com bon terratinent anglès, es dedica a la política d'un comtat, etc. Esta portada, diguem, la portada ha estat molt, molt alabada, no? Perquè, diguem, representa el tinent anglès, no és Antoni Cruanyes, però podria ser-ho. Podria ser, diguem. Les descripcions que es fan d'ells, diguem, és que el Toni Cruanyes, quan passa a Anglaterra, que el formen com a espia, arriba a tindre, diguem, un grau dins de l'exèrcit britànic. Tant és així, diguem, la seva primera etapa de formació és militar, concretament en la Guàrdia Real Anglesa, cosa molt rara per a un estranger. Però cal contar que ahir intervé també son tio, Toni Cruanyes, que el Toni Cruanyes és una espècie de Lee Marvin en les pel·lícules. És un sergent instructor
que no sergent, és ja coronel, però és com estos sergents instructors que coneixen molt bé la milícia i tenen a senyorets al seu càrrec. Concretament a Guillem, com es diu? Wilhelm von Guillem de Brunswick, crec que no me'n recordo com es diu. Que és un dels herois, diguem, de la Guerra Civil també, mor als peus de Montjuïc a Barcelona i també és instructor del gran mestre de l'Orde Teutònica, que és cosí de la reina Mariana. Tot això, diguem, li fa, malgrat que no és un gran personatge, no és un aristòcrata, però el posa en contacte directe perquè aquests xics als quals ell es dona la formació militar tenen una magnífica formació, una magnífica relació amb Toni Cruanyes. I això li possibilita, potser, finançar a este senyor i que el deixen entrar en una unitat anglesa d'èlit. Des d'ahí acaba anant a la guerra, troba a son tio en un dels múltiples setges dels francesos a Barcelona. Son tio està en el baluard de Santa Clara, en un dels baluards de Barcelona, i allí el coneix un personatge molt sanguini, una miqueta burrot, diguem, però un home encantador. Home, era una cosa que tiràvem a faltar, és que les novel·les de la Guerra de Successió s'han escrit algunes molt bones, algunes, com Victus, o sigui, una altra com la que 1714, que va fer Alfred Bosch, que jo l'utilitzo també com a cameo allí dins. Doncs sempre estan vistes des de Barcelona. Esta, diguem, no vista des de València, pel personatge és d'aquí, i es dedica a anar pel món. A mi és un tema també que m'agrada molt, diguem, les novel·les purament casolanes, que només tracten, diguem, del que és local, m'interessen menys que les que allò que el que és universal s'expressa de manera local i el que és local s'expressa de manera universal. Això no és meu, això és de Hegel. I això m'interessa molt, diguem, i tot el que he fet ha sigut el mateix. He fet moltes exposicions, etc., però sempre no han sigut plenament locals ni plenament universals, tampoc. Podríem dir que és un personatge de frontera, precisament estem parlant d'un espia. A mi és que m'agraden molts personatges, el que diria Georg Simmel, un sociòleg berlinès, són personatges liminals, que estan en el limes. El limes romà era la terra de ningú, la terra de frontera. Normal, per exemple, el Danubi, diguem, la terra entre germànics i romans, o l'altra frontera que estaria en l'actual Romania, en Transilvània, la frontera del Danubi. Són personatges, diguem, que no són plenament d'un lloc, però tampoc són aliens a aquest lloc, el qual es dona una gran perspicàcia a l'hora de mirar les coses. Si ens fixem, la gran novel·lística hispànica, quan dic hispànica, dic tant la castellana com la nostra i fins i tot la portuguesa, del gran moment, el nostre gran moment és el segle XV, el castellà és el segle XVI i XVII, són sempre personatges de frontera. O sigui, tots ells són del que diríem ara Castella la Nova o Castella la Manxa, que diuen. Doncs ja no hi ha en època anterior, època de romanços i de balades, i són personatges de Castella la Vella. Tots ells, els infants des de l'Ara, Berceo, tots ells. En canvi, a partir en l'època del dit segle d'or castellà, Cervantes, Lope de Vega, Tirso, etc., són personatges de la Castella Nova. Al igual que aquí. Aquí serien personatges que no són ni catalans de l'Empordà, ni aragonesos del Pirineu. Són personatges de Terra Nova, tant la nostra, o sigui, diguem, poden tindre orígens en la Terra Vella, com és el cas d'Ausiàs Marc, la família del qual són senyors de l'Emprunyà, a Catalunya, o tots tenen una orella allà dalt, i el mateix passa, Ramon Llull és mallorquí, però també amb un origen proper català, i el mateix podem dir ara, diguem, en la creativitat a partir sobretot a principis del segle XX, de l'oest americà o del sud dels Estats Units, personatges com Faulkner, Dos Passos, etc., són personatges de frontera, diguem, no tots, per exemple, els bostonianos són de Boston, són d'altre puesto, però és freqüent això dels personatges meridionals.
I jo crec que els personatges meridionals tenen molt a oferir, diguem, al seu domini lingüístic, en part perquè poden veure la totalitat sense ser massa d'allà, sense estar massa arrelats, i això, i tenen una espècie de país nou que té una certa màgia encara, perquè té una certa dosi de descoberta. I això fa, diguem, que la majoria que després passaria a sud-americans. O sigui, com en una època en què a Espanya o a Castella es dedicaven a fer d'un costat novel·les, diguem, neorealistes, com el Jarama, Tiempo de Silencio, etc. Aquí apareixen de cop i volta, de sobte, de la mà de les agents de Barcelona, sobretot de Carmen Balcells, una sèrie de sud-americans que porten la màgia a la novel·lística. García Márquez, Alejo Carpentier i un llarg, etc. Jo també incloc aquí en la novel·la, diguem, una part màgica relacionada amb Sud-amèrica, que és que este personatge, el Cruanyes, Toni Cruanyes, té futur tinent anglès, té una dida que és una negra cubana. Una negra cubana, els esclaus negres eren relativament freqüents en les Espanyes d'aquella època. I esta dida i tal acaba sent com fou, diguem, la fada Melusina. Que la fada Melusina és una protectora del llinatge, en el seu cas, del Lusignan. Este, diguem, és un personatge protector que inclou esta vena màgica, tant és així que ella parla en yoruba, en yorubesc, perquè haig de contar que quan els esclaus arriben a Amèrica no parlen tota la mercancia que arriba al mateix temps, no parlen igual. O sigui, tens gens de diverses llengües, no s'entenien entre ells. És per això que han d'emprar la llengua dels colons, siguin espanyols, francesos, holandesos o anglesos. I que és el que dona lloc al creol, al criollo, que diuen. El criollo vol dir l'europeu nascut a Amèrica, però acaba tenint també un significat lingüístic, que és una llengua de base europea, però africanitzada. O una llengua africana europeïtzada. I este yorubès que vostè s'ha inventat, segons tinc entès, realment és, com que vostè no sap parlar la llengua aquella, va aconseguir un diccionari, aleshores va diccionaris i gramàtiques, i vaig inventar una espècie d'un possible yoruba, el possible yoruba que parlaria una persona, ella és filla d'un que es diu un babalao és un bruixot, de la santeria que es diu candomblé a Brasil, i el que li quedaria de Yoruba a una persona que ha viscut 200 anys ja en zona, en el seu cas, hispanoparlant, perquè era cubana lucumí, que es dia. I sí, més o menys, queda comprensible, però queda raro, diguem. Però jo el que faig en quant a les llengües és el personatge parla o li parlen en diverses llengües, segons on està. Són sempre comprensibles, per exemple, ell parla en castellà, parla en alguns trossets, parla en holandès, el detenen, per exemple, els soldats holandesos quan va camí de la batalla d'Almansa, que li parlen en holandès, quan veu a son tio al baluart de Santa Clara a Barcelona, el soldat que està allà fent la guàrdia li parla en alemany, perquè és austríac. O sigui, normalment, els gallecs parlen en gallec també, però el que ell sí que sabia, que era valencià, en totes les seues variants, i amb el temps anglès i espanyol també aprèn, és que parlen, al principi no, però segons abans de la novel·la, els personatges que parlen en anglès o en espanyol no es tradueixen. Tampoc al final és que parlen en alemany, perquè ja apareix amb el temps. Només conserven la seva llengua originària quan ell, el personatge, no la coneix, no la sap. O sigui, si no, és com passa en les pel·lis, diguem que també John Wayne parla en castellà o en francès, on que l'hagi tocat doblar-lo. I este fa el mateix, diguem. Apareixen llengües no valencianes, diguem, amb llavis de persones que parlen així. Però queda clar, s'explica bé.
Si vol, deixem allà de costat la novel·la i, diguem, no, vostè ha descrit que Toni Cruanyes és un personatge que, diguem, quan arriba ja a l'adolescència i la joventut, marxa a Anglaterra a tindre aquells, diguem, estudis d'elit, en aquest cas per fer d'espia. Vostè va estudiar, com molt bé dit, el batxillerat Jo, sí, el batxillerat vaig fer-lo, diguem, tant a València com a Califòrnia, concretament a Napa, que és on fan el vi. Després, bueno, vaig estar en molts puestos. Vaig estar a la Universitat de París, París-Nanterre, la Universitat de Durham. Vaig viure un any al Marroc, uns quants anys a Eivissa, i en els ja temps posteriors vaig ser director de l'Institut Cervantes, tant a Nàpols com a Brussel·les. O sigui que sí que m'ha tocat pegar bacs pel món també. En total, 15 anys, més o menys, fora d'aquí. I també podríem veure, no sé jo si en la novel·la també es veu, molta gent l'ha definit a vostè com un anglòfil, es veu esta anglofília en... Sí, sí, indudablement. No només soc anglòfil des del punt de vista del gust, sinó en moltes coses també de l'arquitectura. A mi m'encanta passejar per Londres i veure la catedral de Westminster, l'abadia de Westminster, que les dues torres laterals que necessiten 50.000 postals són del segle XVIII, en el mateix temps en què els de Belles Arts d'aquí estan intentant posar un frontó triangular en columnes a la Porta dels Apòstols. Si no tenim bona part del nostre patrimoni, és que va ser perquè el neogòtic aquí va ser molt tardà. I això va ser aprofitat per antiquaris, etc., per comprar les peces principals. Diguem, entre ells el retaule del Centenar de la Ploma, que era el de la milícia urbana de València, el tríptic que havia que els jurats de l'Ajuntament s'inspiraven, que era un Sant Miquel, per a destriar el que és bo del que és roïn, i moltes altres coses. Per exemple, diguem, la porta de l'església del millor palau privat valencià, que era el de mossèn Sorell, està al Louvre, i la porta lateral està a la Romanya, i així successivament. Normalment els anglesos, que sí que les encantava Sant Jordi pel que té de cavalleresc, o els anglosaxons, inclús els americans, van comprar els magnífics retaules de primera fila que apareixia Sant Jordi. I aquí crec que sí que hi ha alguns Sant Jordis, però es van deixar a tots els barbuts, Sant Antonis, etc. I sí, diguem, sí que crec que la manera de pensar dels anglesos, que si l'analitzes acabes entenent per què Anglaterra deixa la Unió Europea. Els anglesos pensen com Guillem d'Occam o com Guillem de Baskerville, per emprar-ho, un trasunte del nominalista Guillem d'Occam en una novel·la contemporània. Pensen de forma no inductiva, sinó abductiva, es diu. O sigui, ells, i mentre que els francesos pensen de forma deductiva, que és el que ha heretat de França la Unió Europea. I també aquí, a partir dels decrets de nova planta. Fan una llei general i després van a veure si s'adapta a la realitat o no. Normalment no. La realitat sol ser molt més rica que la llei. Que és el problema que tenim ara, que estan sempre en el Tribunal Suprem, rotllos d'estos, com si estiguera tot clar. En canvi, els anglesos, veus les pel·lícules anglesos, que sempre tiren mà a la jurisprudència d'algun, el jutge de Nebraska, de no sé què, de l'any, si menys. Bueno, perquè ells pensen en casos particulars i a partir dels casos particulars poden arribar a fer una llei general, que és el cas de com s'ensenya anglès a les escoles, que jo no és que estigui massa d'acord, però funciona. Diguem, te donen molts de casos particulars, a partir d'aquí tu arribes a elaborar tu mateix la regla, i aquesta regla explica els casos. I a la volta els casos verifiquen la regla. Entonces, diguem, una gent que pensa així difícilment pot adaptar-se a un sistema deductiu de pensament, com tampoc està fent-ho Catalunya ara, diguem, i com tampoc hauríem de fer-ho nosaltres. Diguem. El cas és que tots són emetre lleis que no s'adapten a la realitat, i així mos va a la història. Això comença certament en el segle XVIII, en els decrets de nova planta. No només són lleis, són decrets, són també una manera d'entendre les relacions entre el poder estatal i els individus.
i per tant se'n van anar els anglesos. Tampoc entendran mai, diguem, el cas de Gibraltar, els anglesos, els espanyols. Perquè diu, és que el Tractat d'Utrecht, el Tractat d'Utrecht no se'n recorda ja ningú. I, ja que al compte els anglesos el que saben és que Gibraltar es va prendre, les tropes de l'arxiduc Carles la van prendre en 4 dies. I ha sofert 3 setges en tota regla, i ahí estan. I com va passar a les Malvines també. És una cosa que haurien d'apuntar-se, diguem, que per invocant lleis abstruses no aniran enlloc, que ens intenten guanyar a la gent d'allà i pensar com ells, que és el que és l'abducció. L'abducció és bategar en els batecs de l'altre, vibrar amb les vibracions de l'altre, pensar com l'altre. Fer el que Max Weber deia Einfühlung en alemany, que vol dir, es diu, ho han traduït com empatia, malament. És fer-te com l'altre, i fent-se com l'altre potser l'entengues millor. Que això és la negació del pensament científic clàssic, que és inductiu. Però l'única manera d'entendre l'altre és eixa, diguem, i per això molts dels pensadors socials que entenen l'altre lloc pensen abductivament. És el cas de Durkheim, és el cas de Karl Marx i molts altres. M'agrada, no, que fas aquesta reflexió sobre el pensament inductiu, no? Sobre pensar com l'altre, fins i tot com se fan les lleis, sobre si aplicar una norma a una realitat pot ser útil o no, perquè jo crec que són reflexions que entren molt en eixe llibre que vostè no ha esmentat quan ha fet la seva presentació, que és el de Impura Natione. No l'he esmentat perquè l'esmenta a tot el món. Això és com que al final te converteixen com a Gary Cooper en Solo el peligro, diguem, te passes la vida fent de Gary Cooper. Bueno, però jo no he canviat tant, és cert, diguem, és un llibre que va representar una ruptura, encara que hi havia una ruptura que s'havien acostat a ella per molts de puestos una sèrie de sociòlegs, de pensadors valencians. Però no és perquè siga meu i del que era el meu cunyat aleshores, sinó perquè realment suposa una ruptura. Diguem, una ruptura des de Joan Fuster. Jo he de dir que Joan Fuster va ser de gran importància per a mi. O sigui, jo soc de la ciutat de València, per tant, diguem, a mi em van parlar sempre en castellà. Sort que en aquella època tots teníem una tia, un tio, el poble el teníem molt a prop. Vaig estudiar als jesuïtes, per tant, tenia una formació totalment espanyola, castellana. I el llibre de Fuster va ser com un trasbalsament, diguem, com Sant Pau, quan se apareix el Nostre Senyor a Sant Pau, diu, per què me persigues? I bueno, va ser un canvi en mi i en molta altra gent. I aleshores, diguem, vam fer una reflexió sobre el nostre país a partir de la realitat del país, de la realitat física, no d'una teoria abstracta, ja veurem què passa. He de dir que este llibre em va tindre moltíssimes crítiques, entre elles crítiques entre molts dels que ara es diuen deutors del llibre. O sigui, he de dir que la majoria va suposar una ruptura amb el fusterianisme, diguem-ne, esquerp pur i dur, que el que nosaltres serem, diguem, una porció de Catalunya. Cosa que en certa manera és cert, però resulta també cert, diguem, que hem estat dins d'estats espanyols molt de temps. Llavors, el llibre va tenir tota classe, i encara les té, les crítiques, diguem. Diacon, un dels analistes, diguem, dels canvis socials, ell és un analista dels canvis rupturistes. Popper és un altre tipus de pensament, és a poc. Pues Kuhn, era dia que els canvis són dràstics, se passa d'un paradigma, una manera de pensar a una altra, de cop i volta, i que no s'acaba de passar al nou paradigma, ell diu una cosa una miqueta fort, fins a que tots els criats i els que pensen d'acord amb el vell paradigma no s'hagin mort. No cal que es muiguen, però sí que poden tenir una transformació radical. O sigui, és el que passa també a l'estat espanyol, mentre estiguem, per què no tenim extrema dreta? Perquè l'extrema dreta ja la tenim en el govern. I en moltes instàncies de la vida quotidiana, fins i tot. Doncs, diguem, estos canvis dràstics és difícil tindre-los si no hi ha una desaparició física o intel·lectual, per canvi,
dels defensors acèrrims del paradigma anterior. Per ubicar un poquet, no? També els nostres oients, estem parlant d'Impura Natione, diguem, este llibre apareix, podríem dir, no arriba a 10 anys, en el 86, no arriba a 10 anys després de que acabara allò que es conegui com a Batalla de València, que diguem que en diverses entrevistes ja hem analitzat el tema en este mateix programa, i diguem que tot això naix, no? Si no tinc entès malament, vostè m'ha dit que comença publicant una sèrie d'articles en pseudònim al diari Levante i que això naix... Difícils de trobar, suposo. Difícils de trobar, i que això, diguem, porta primer a l'aparició d'este llibre en el que vostè proposava allò que es va conèixer com a una tercera via intermèdia entre catalanisme i blaverisme. Bueno, això, diguem, comença així, diguem, perquè jo tenia, a mi me rondava pel cap ja que aquest sistema no funcionava. Tot i ser jo un fill del fusterianisme, que aquest sistema no anava bé, perquè sempre he sigut una mica transgressor. Vaig fer hippie quan tocava ser comunista, etc. Llavors, això no funcionava. I tenia aleshores molt bona relació, tant familiar com intel·lectual, amb una persona que aleshores era el meu cunyat, és Damià Mollà. I vam discutir molt sobre aquest tema, i un dia vam decidir, jo tenia un avantatge sobre ell, tenia una més gran formació teòrica i ell tenia un avantatge sobre mi, que s'havia quedat a València i per tant tenia un coneixement directe dels petits canvis, partits, partidets, etc., que s'havien donat. I podem posar les dues coses juntes. Entonces, diguem, i va eixir d'Impura Natione, se va escriure un mes i mig de no dormir, i la van presentar i, curiosament, l'editorial de Liceu Climent, que era l'òrgan quasi oficial del fusterianisme, va fer una espècie d'araquiri. La crítica continua, per exemple, continua avui dia, perquè continua fins i tot en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, de la qual jo soc membre, i continua, diguem, sense moure's, diguem, irreductible. Encara que es juguen a terceres vies, són irreductibles la majoria d'ells. Com dia Kuhn, fins a que no desapareguen o no canvien completament. Entonces, això a mi m'han criticat tot el que està escrit i el que no està escrit. A mi, també, aquest llibre va ser com jo que sé, com es tracta, com si fos Lutero o Calvino, diguem, en l'Europa del segle XVI, anatema, perquè el pitjor és que vinga de gent del teu país i en realitat de la teua mateixa corda. Això no va ser perdonat mai. I continua igual, Diguem que, no sé si definir-ho com a irònicament, però precisament les primeres crítiques van aparèixer al setmanari El Temps, que diguem també està publicat per la mateixa editorial. Sí. Curiosament, perquè van pensar més en termes ideològics que en termes empresarials. Tot i que també era un empresari, el Climent, però sí, les primeres... Però continuen, Per exemple, diguem, ara es fa una jornada sobre assaig, però jo no estic en elles. Sí que estan altres que són epígons de l'Impura Natione, diguem, en tant que provenen de Ranglers, pues, de lo que va ser UPB, del bloc, etc. La ideologia del bloc o de compromisos veu directament d'aquí. Però, primer, no ho diuen i després ahí estan, diguem, estan... A mi no em consideren estos rotllos, perquè és com desmuntar tots els apanyos, com van intentant salvar el paradigma com fora. Jo no, el paradigma nostre, diguem, no és que el defense, és que jo crec que és el que és i el que practiquem. O sigui, nosaltres, malauradament, diguem, som hereus de la batalla de València. Hi havia uns que eren pro-espanyols o pro-madrilenys o com vulguis dir-ho, i els altres eren filo-catalans. Bueno, mira, jo he viscut a Catalunya, tinc família allà, entre Pasqual Maragall, i mai he tingut problemes. I també he estat a Madrid, tampoc he tingut problemes, diguem, i m'apanya prou bé. I jo intento dir-los, diguem, als espanyols irreductibles, que això de les llengües, per exemple, no és un calaix que quan tu poses dues llengües ja no caben més. Que jo parlo 5 o 6, no he sabut mai quantes en parle. Això és lògic, perquè totes les llengües romàniques són llatins bastards. Una la parles, uns altres la llitges, etc. Però mai direm, hable usted en cristiano i coses que diuen estos. I per tant, diguem, per a mi,
me poden agradar més o menys uns o uns altres, diguem, però no han tingut aquest problema de dir jo he de combregar amb una fe, que és el que quasi s'ha convertit, diguem, el fusterianisme i els seus epígons, que encara és com si tingueren com si foren reencarnacions de Fuster o tingueren a la Moreneta en una fornícula i anaven tots els dies a recitar-le trossos de nosaltres valencians o alguna cosa pareguda. Jo no estic ahí, per tant ho he pagat molt car, m'han marginat de tot allò que fora meditar sobre el nostre país i l'assaig és meus, que jo tinc 2 premis d'assaig aquí i escric més que ningú d'assaig, crec, quasi com és que més, tant en valencià com en castellà, en anglès, en francès i en italià. No, soc un lleprós. Vostè és un leprós, diguem, per allò que deia el llibre de D'Impuranatione. Exactament quina era la seva tesi en el llibre, d'allò que es coneix com a tercera via, exactament què és el que demanava el senyor Eduard Mira en este llibre que ja té més de 30 anys? Jugaven, diguem, a assumir tots els nostres passats. Per exemple, els, diguem, blaveros, o espanyols sobretot, espanyolistes, no acceptaven el nostre passat o lligam o substrat català. I els catalanistes, diguem, no acceptaven el substrat o el que siga castellà. Tots dos, a tu te pot agradar més un o un altre, diguem, però són com irreductibles, diguem, impossible de posar junts. I el nostre era, en aquest llibre concretament, era jugar a lo que els catalans diuen la puta i la ramoneta, que és aprofitar aquesta situació. Ara no pensaria igual, perquè, diguem, hem viscut no sé quants anys, diguem, regits des de Madrid i no mos ha anat massa bé. O sigui, diguem, l'ofrenar constantment glòries d'Espanya s'ha dut a que no tinguem tren d'alta velocitat per la costa, com reclamava la Unió Europea fins al 92, o sigui, a seguir la via Augusta. Hem pagat caríssim, diguem, el caure en braços de Madrid. I la gent no s'adona que els lleis no se fan a Barcelona, sinó a Madrid. Bueno, pues ho han pagat car nosaltres, van intentar, diguem, una tercera via, encara que aquest apel·latiu no és nostre, i era jugar a la puta ramoneta. Jo vaig aprofitar el que tinc de català per especular davant Madrid, que me faré català, i per especular davant Barcelona. Me porta vostè el tren fins a Vinaròs o em faré castellà. Tot això queda bé a nivell teòric, la realitat és distinta. Però diguem, no han sabut aprofitar la nostra situació fronterera, tant físicament com ser la tercera ciutat de les Espanyes, com poder capgirar la balança de poders. O sigui, allí, la batalla de València, jo he de dir que els espanyolistes van jugar molt millor la partida, mentre que aquí fent expressions de fe abrandada, els altres, diguem, van exportar a València Abril Martorell, a la Consuelo Reina i algun més. I aquests tios van jugar millor la partida. I la va jugar fatal la partida el nacionalisme, diguem, fusterià. Ara estan fent tot molt millor, a través de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, etc. Perquè, diguem, tu no pots clavar-te sistemàticament contra el València Club de Futbol o contra el Llevant o contra les Falles i tal, perquè t'alienaràs al teu poble. O parlar com si fórem de l'Empordà. O sigui, nosaltres som meridionals, vulguis que no. Tot i que som part del mateix domini lingüístic, en canvi la llengua o la parla, com vulguis dir-lo, aquí és la valenciana, en variacions també des del Maestrat fins al Pinós, i la llengua és eixa, que participa, diguem, amb d'altres. I en la novel·lística jo intento fer el mateix. Jo sempre, esta és una miqueta més valenciana de llengua que obres anteriors, perquè ja passa entre els segles XVI i XVIII i parla en primera persona, el personatge. I aquí, com saps, s'utilitza molt més els demostratius simples que els compostos, que aquest. Jo sempre empro la nostra flexió verbal, perquè primer és més bonica que la barcelonina i és més acostada als clàssics.
Això de dir, digui-li que vingui, que piqui quan pugui, quan sigui, és horrible. A banda és de pitarra, és una cosa de llengua castissa barcelonina de fa 4 dies. És com si aquí parlaren com Bernat i Baldoví. Entonces, tot i reconèixer, diguem, els nostres lligams tant històrics, o sigui, no oblidem que Ausiàs Marc és de la família dels senyors de l'Emprunyà, tant com físics, com econòmics. O sigui, el nostre interès principal, diguem, és arribar a Barcelona, però més que arribar a Portbou i connectar amb la xarxa europea de transport. Això és el que jo escric principalment mentre donava classe al Col·legi d'Europa, és el que em dedicava a teoritzar, diguem, abans de que ho diguen. És que ho diu tot el món, tio, però tot això que estic dient jo és del 89. Les teories de l'Europa de les ciutats i dels camins ve a partir d'un llibre d'un tal Brunet, un professor de Montpellier, que es deia Les villes européennes, les ciutats europees. O sigui que hi ha sistemes de ciutats que creen conjunts urbans i de comunicacions. Això estava plenament teoritzat, i els únics que se dediquen a tractar aquest tema aquí és la Universitat d'Alacant, en la meva persona, també la de Rafa Niñoles, la Universitat de Montpellier, i alguns freelance de per allí, però la Universitat de València estava encara en qui som, on anem, on anirem, de què pastes estem fets. I, bueno, les coses al final arriben, però no estaria mal que haguessin arribat en el seu temps. Dins de les crítiques que se va fer a The Impuranatione també n'hi havia la de que era una aposta molt de dretes. Exactament què n'hi ha de dretes en això de voler potser jugar, fer un poc com el personatge del seu llibre, jugar a dos cares? A la puta de la Ramoneta. Home, diguem, a mi se me pot tildar de ser una miqueta àcrata, però de dretes poques voltes. Si com dretes penses en una dreta arnada o impossible, clarament feixista, com és el cas de Fernández Ordóñez o de tota aquesta parentela. Indudablement, a mi és que m'agrada la tradició portada a l'època moderna. Diguem, no és casual que jo escriga novel·la històrica i que diga la importància que té, per exemple, l'heràldica, que a través de l'heràldica ha sigut possible el saber qui era l'autor del Curial de Güelfa. O sigui, diguem, mentre la nostra historiografia continua sent economicista, primer la farem avorridíssima per als nostres alumnes, si parlem només de preus del blat i salaris. En canvi, una historiografia basada en coses tan i boniques funcionarà molt millor. I jo crec que és perfectament compatible el ser socialment o econòmicament d'esquerres o de dretes i ser no conservador, sinó conservacionista. És allò que deia, diguem, que els anglesos han tingut èpoques de dretes i d'esquerres, diguem, però les dues torres de Westminster són gòtiques, diguem. També hi ha algunes coses jo recomanaria, sobretot als nostres arquitectes, que són tan rupturistes i fan coses al·lucinants. Jo vaig donar classe a l'últim curs d'arquitectura en la Universitat de Barcelona i vaig acabar tenim els pobles més lletjos d'Europa, en diferència, i tot això ho ha signat algun arquitecte. Ells te diran, és culpa del promotor, culpa del polític, de la gent, tot això és cert, però el que signaren van ser ells. I quan han tingut certa llibertat tampoc han fet meravelles, sobretot en les restauracions. I a mi m'encanta, diguem, cada volta quan vaig a Anglaterra, i jo vaig sovint a Anglaterra, vaig ser professor en Cambridge, diguem, i passar per davant d'això de Westminster i veure que en ple segle XVIII posen dos torres, això va fer un tal Hawksmoor, dos torres gòtiques de tradició anglesa, quadrades i tal. I concretament a l'entrada, diguem, la tanca d'entrada del col·legi de All Souls, que és neogòtic, la tanca aquesta és totalment neogòtica. Quan jo estava a Cambridge, havia un altre college, que crec com es deia crec que també es deia King's College. Jo estava en un que es deia Gonville and Keys. En la tanca aquesta és tota absolutament, no solament neogòtica, sinó d'un neogòtic anglès, d'un tardogòtic com el d'Enric VIII. Això està fet, diguem, algunes d'aquestes coses, la d'Oxford, està feta per Wren, el mateix arquitecte que va fer la catedral de Londres. La catedral de Londres va ensorrar amb el gran incendi de Londres i no havia més remei que demolir-la perquè
els carreus de pedra estaven lligats amb plom. Per tant, la catedral sencera va esclatar. No havia recuperació possible. Però, quan ell fa, l'entrada esta es diu la Tom Tower, del Col·legi d'All Souls, la fa en gòtic, com dient, mira, jo sóc un bon arquitecte barroco, com vull dir, però no m'atrevisc a expressar-me tant com jo sóc davant d'esta meravella, que és l'Oxford Gòtic. I això m'agradaria que això ho practicaren aquí de vegades també. Bé, deixem de costat aquesta reflexió sobre arquitectura. Tornem a d'Imporanatione. Vostè també ha parlat, no, de l'èxit que han tingut les seues reflexions, no, que al final sí que ha arribat aquesta influència. Entenc que s'està referint, no, als canvis que s'han produït en el Bloc Nacionalista Valencià des de fa 15-20 anys. L'èxit va ser immediat d'alguna manera. He dit que ha tingut més crítiques que cap altre llibre, començant pel temps i continuant per ara. Però es van vendre 8.000 exemplars, o sigui, immediatament. Això no havia passat en cap assaig. I després va ser, malgrat totes les crítiques, al final una part del programa de Compromís, o sobretot del Bloc, veu d'aquí. O sigui que sí que va tindre èxit a curt i a llarg termini. I això és més del que es pot dir generalment de la majoria dels assajos que s'han publicat. I ara, sobretot, un èxit també és la quantitat d'epígons, de persones, jo no vull que siguin epígons, que veuen com qui veu ahir de la Bíblia, però sí que agarrant les línies de pensament d'aquí han continuat en un camí paregut o que emana d'allà, que és el cas que és la dita tercera via, que ja comença poc després de la publicació d'Impugnació. L'any 88 ja va eixir un llibre que es dia... Hòstia, com es dia? Document 88. Document 88, l'any 88, 2 anys després, que estaven Colomer, Vicent Frank, que havia tota una sèrie de persones que més o menys participaven de la mateixa sensibilitat i van publicar una altra volta a 3 i 4. O sigui, que vol dir que ja des d'un principi era com una necessitat social que algú diguera això. I es va tocar a nosaltres, probablement tenir les antenes més llargues i més preparades per a fer-ho, però estava en l'aire, això. Si no, no... Mira, una cosa que no estigui allà en l'aire no té èxit, per molt que sigues, jo què sé, Madonna cantant. I va funcionar des del principi en tot, malgrat totes les crítiques, totes les entrebancs que ha tingut. Però mira, ahí està. I encara, en veu baixeta, pot ser, el Bloc o coses d'aquestes es reclamen, hereus d'Impugnació. No solament ells, també, altres partits, inclosos els de dretes, han de jugar al nacionalisme nostre i persones com l'Aznar va tenir que pactar en el Pujol. O sigui, d'alguna manera el pacte perifèric, mira, Espanya o pacta o se'n va a fer punyetes. En la guerra de successió vaig estar a punt de dividir-se en 2 estats, perquè eren 2 maneres de pensar, 2 maneres de ser, etc. I se pot anar encara a fer punyetes mentre tu tingues el govern de Madrid ple de Fernández Ordóñez, de Verge o de Rajoy, això no podrà fer punyetes una altra volta. O sigui, si l'Estat és un estat confederal, des d'un principi que torni a ser-ho, perquè si no les esclatarà les mans, com van esclatar els Estats Units, encara que hi van guanyar els unionistes, i aquí potser si portaven a la Brunete també guanyarien els unionistes. Però el que està passant a Catalunya és prou greu per a l'Estat. Perquè a banda està en sintonia amb coses que estan passant a Europa també, tret de França, que és l'apòstol de tota la tricolor en la mà i cantant la marsellesa. Però fixa't tu que no només el Brexit separa Anglaterra, el Regne Unit d'Europa, sinó també Escòcia, Irlanda del Nord, i a veure què passarà a Gibraltar. Mentre tinguem a l'est el Margalló, que no Margallo, que això deu ser inventat, no anirem enlloc. Podem arribar que els inglesos són molt animals. No oblidem la guerra de les Malvines i no oblidem que van resistir els bombardejos alemanys durant un any a soles. És un poble molt dur, i que sempre que l'armada espanyola s'ha enfrontat a l'armada anglesa ha sigut un desastre. Per tant,
han de guanyar-se els gibraltarenys, pensar com ells, fer una miqueta d'empatia, i això ho farien millor. És del camp de Gibraltar que volen que continuï sent anglès, que els senyors de Madrid, que encara viuen, diguem, com si foren personatges de la sèrie Isabel, per ser pèssimament documentada. Això de pensar com ells, no? També ho hem comentat abans, no? Entram molt en sintonia en tot este canvi, no? Potser de la tercera via, que és com se bateja. Vostè ha parlat, no?, de l'èxit que tingueren les idees, diguem, immediatament després de l'aparició del llibre se van crear les tertúlies de l'Hotel Anglès i tot això, però diguem que a dia d'avui jo el que percep quan veig la bibliografia potser d'aquesta gent que d'alguna manera veu d'este llibre és que tot el món coincideix a dir que això de la tercera via, si no és que no ha existit mai, que com a mínim ells no tenen res a veure, i que la tercera via va fracassar. Sí, va fracassar, però encara ha fracassat més el catalanisme o l'espanyolisme. O sigui, els elements de la tercera... Bueno, l'espanyolisme va guanyar la partida, diguem, però com a opció sentida, diguem, l'espanyolisme va guanyar la partida, però no va guanyar els cors. Això que ho dia això de que és un amuno, que venceréis però no convenceréis. I certament el catalanisme no ha guanyat la partida. Diguem, encara que ja no està la Consolito Reina, agarra les províncies i mos volen furtar la paella, coses d'aquest tipus. O sigui que no ha triomfat, però sí que ha triomfat d'alguna manera políticament. O sigui, els únics partits nacionalistes que queden, bueno, tots estan una miqueta tocats de nacionalisme, inclòs el PSOE, malgrat que el Ximo li fa costat al Sanedrín del PSOE, i diguem, i rebutgen el Sánchez per dir que volia pactar en els perifèrics. Malgrat tot això, si tu escarbes fins i tot, diguem, el PP. O sigui, jo vaig fer moltes exposicions i rotllos manant el PP, i eren clarament de signe local, nacionalista, etc. Dir-li com vulguis, particularista. Però dir que això no es podia haver fet anys abans. I ja el Bloc és un clar hereu de tot això. I, bueno, pues el partit... No sé si l'altre, fins a quin punt Iniciativa, que és un altre component de Compromís, veuen més del Bloc o de Podemos, en coses absurdes com posar faldes als semàforos i totes aquestes coses que podien estalviar-les. Pues, entonces, està fent-se antipàtic en aquestes coses, en coses una miqueta quasi de xiste. Es converteixen en uns personatges molt fàcils de fer acudits. Però, amb tot això, jo crec que el fet que estiguem parlant d'això és que té una certa vigència. No sé si triomfarà, si funcionarà, o si el nostre poble ho voldrà. O sigui, perquè el poble ha internalitzat tant la idea d'Espanya, a ofrenar glòries a Espanya, i o som del PSOE o som del PP, que és difícil que canvien de paradigma, que canvien de manera de pensar, encara que des del punt de vista econòmic i social s'aprofita més. S'aprofita més utilitzar la seva capacitat de xantatge a Madrid, que no ha sabut utilitzar-la. Som els que menys cobrem de Madrid, que no vol dir de Madrid, els que menys cobrem del que ja hem pagat nosaltres abans. I això, diguem, només es pot fer amb una miqueta de rebuig, no només ofrenant glòries als que manen. Dins del llibre, no, una de les propostes que tinc entès que fèieu era per a solucionar el tema de la divisió de la llengua i de quina era la natura de la llengua, que en aquesta època estava molt en boga, avui en dia resulta evident que no. Una de les propostes que fèieu era precisament la creació d'una Acadèmia Valenciana de la Llengua, no? Podem dir que per ahir és una altra de les coses que... Sí, són moltes les coses que va influir i que s'han fet. No sé si nosaltres, o també el pas del temps, o sigui, diguem, però una d'elles era crear una Acadèmia de la Llengua i evitar el conflicte lingüístic com fora. Entonces, l'Acadèmia de la Llengua, que jo crec que ha fet un bon paper, d'alguna manera, acceptem, diguem, el domini lingüístic sencer, vol dir de Salses a Guardamar, i l'Alguer inclòs, però definem tant la convergència, que es diu amb les altres variants de la llengua, com el particularisme
a mi em semblaria absurd parlar com un barceloní, però el que sí que faig és utilitzar, pel que fa al lèxic, tot l'èxit de l'ample domini lingüístic. Em dóna igual dir a sol post que a poqueta nit, que al tardet, que el que siga, perquè això et dona una capacitat, una plasticitat de llengua molt gran per a un escriptor fonamental, o la doble forma del passat simple, de subjuntiu i d'indicatiu. Jo vaig anar, jo aní, anara, anés o anàs. Entonces, diguem, dona grans possibilitats. Jo crec que l'Acadèmia de la Llengua ha ajudat molt, encara que a molts puristes no els agrada. D'un costat, uns no la veuen prou particularista i els altres no la veuen prou convergent. Però mira, són llargs. La punyeta és que tot això és part d'un llarg procés, el que diria una longue durée, que diria Brodel. Però igual no estem en situacions de tindre longue durée, perquè al final perdrem els parlants. Encara, vist tu que els lectors en valencià crec que representen un 2% del país o dels lectors, no sé. A Catalunya és el 29%, que no és massa per a un país que té moltes institucions pròpies. I per el 29% al 2% encara hi ha un abisme. Llavors no sé com anirà la cosa. També han perdut molts parlants, és lògic per la... Això, diguem, els que han viscut els anys 60 i 70, jo estic contentíssim d'haver viscut la segona meitat del segle XX. Diguem, este segle em sembla lletjot, perquè quan jo era menut, diguem, i passejava per València, el valencià era una música present per tot arreu. I la recuperació lingüística era fàcil, era possible sense gran esforç, perquè tots teníem una tieta o un tio o un cosí al poble, a un poble valenciano parlant. I a voltes te n'anaves de vacances o ells venien a València. El cas és que era corrent que en una taula se creuaren les dues llengües, el valencià i el castellà. Per tant, l'opció sí que és una opció ideològica. Jo en un moment vaig optar per escriure en valencià principalment, sense abandonar l'altre, com no abandona l'anglès ni l'italià ni el francès. Però com a principal llengua comença a usar el valencià. Però era fàcil, perquè estava, diguem, la tenies en algun racó del cervell, perquè anaves a barris com el Russafa de l'època, que era el que havia rebut la immigració camperola, o el barri comercial del centre de la ciutat, de la plaça Alcollà o la plaça de la Mercè, el mercat, i era una immersió total en eixa ciutat-mercat de la seva horta que era València. Per tant, la recuperació era fàcil. Ara ja no ho és tant. Amb 2 milions no sé quants d'immigrants espanyols que hem tingut, castellans normalment, andalusos i aragonesos, que no causen cap problema, perquè els aragonesos estaven acostumats a viure en un estat plurinacional. No és igual en totes les incorporacions de mitjan del segle XIX. Però ara és més difícil, perquè un xiquet pot arribar al batxillerat sense haver sentit el valencià només o només de forma acadèmica o la tele quan teníem tele. I no ho tenia com una cosa viva, vivencial. I mentre que a nosaltres, des de la meva edat, jo ja tinc 70 anys, el valencià estava ahí a voltes com una llengua mítica. És que havíem viscut sempre a la ciutat. Jo tenia la meva família paterna, era de Monòver, i la meva família materna era de Cocentaina i Alcoi. Tenia més tracte la família paterna, perquè l'altra portava ja 3 o 4 generacions que només naixien de dones, per tant es van extingir. Però la de mon pare sí que anava per allà. I teníem una tia, que vivia en part a casa, en part en casa d'altres, era germana del meu iaio. I aquesta es va quedar fadrina en una grip que va haver d'andiu i se li va morir el novio i es va quedar compuesta i sin novio. Però ella era de Monòver i encara que parlava molt bé castellà, però em va transmetre, i mon pare també, expressions castisses, casolanes, diguem, sucoses. I la tia em parlava d'una sèrie de camps que diuen a Monòver. Camps són com alqueries
o caserius, de Sensebres, Chinorla, el Chinorlet, etc. Llavors jo tenia una geografia que era com Macondo, una geografia feta de noms. I com aquí la novel·la està plena de noms que a voltes no tenen realitat, o tenen una realitat que jo no conec. Entonces, diguem, un dia vaig decidir agarrar un cotxe i fer un viatge solitari. Això només se pot fer en solitari, estos viatges iniciàtics. I vaig passejar per el Vinalopó i per la zona de Monòver, etc., Monòver, Pinós, Petrer, per a donar-li realitat tangible a aquest món fet de paraules que tenia jo. Això és bo, això de vegades no és tan bo. A voltes és bo, diguem, el donar realitat a les coses. A voltes, diguem, la realitat és que és tan lletja que millor no donar-li realitat. Que és el cas d'una pel·lícula com La selva esmeralda, que és un anglosaxó, un xiquet, que l'eduquen els indis de l'Amazones i coneix els pares, però el tio acaba anant-se amb els indis perquè veu que això del món anglo no li agrada gens. Diguem, el viatge a la realitat, la descoberta dels orígens pot ser dolorosa a voltes, diguem, en part perquè era dolorosa en el seu moment i en part també perquè el que ha donat lloc actualment és horrible, diguem. Com dic, els nostres pobles, a mi és que m'interessa molt, m'he dedicat a això tota la vida, al funcionament dels pobles i a l'estètica de l'arquitectònica. I hòstia, és que tenim, com he dit, els pobles més lletjos d'Europa, en gran diferència. Sempre a la plaça d'Ajuntament de qualsevol poble hi ha un horror, que l'ha fet el cosí del pare del no sé quantos, del que toca el tambor en la banda municipal. Normalment no han sigut jocs de poder com el d'ara i de diners. Ho eren, però no tant. És que la gent volia això, volia modernitat i estava encantada en un bloc horripilant que havien fet ara anem, això és modernitat. Ara no, ara és la pela pura i dura. Però, bueno, pues, el passat hi ha que recuperar-ho, diguem, selectivament i en un bon prisma. I ha de ser prou obert per a recuperar tots els passats. Alguns lletjos també, tota la memòria històrica. Hi ha coses lletges que no és que tu combregues amb elles, però has de conèixer-les. Tornant a aquesta recuperació de les arrels, no? Tornem a l'ABL, al procés de creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. L'ABL es crea, si no m'equivoque jo, 98-2002, té una data de creació fa uns 15 anys, crec. Difusa. També suposa jo que potser algunes de les discussions que tindríeu al principi de la creació de la mateixa acadèmia no tindrien res a veure en les actuals. Jo no estava, Jo vaig entrar tardanament. Jo vaig entrar farà 5 anys o 6. Entonces, aquesta discussió sempre ha estat present. Qui som, on anem, d'on venim, etc. Entonces, han fet definicions ambigües. Per exemple, la definició de la pròpia llengua, això va ser com un encaix de randa, perquè no va agradar ni a uns ni a uns altres. Uns esperaven que digui el valencià és una llengua que no té res que veure els demés. Exacte. El valencià és el català. O sigui, això era irreconciliable. Nosaltres vam fer ja en aquesta època, no al principi, una definició que era totalment paral·lela a l'altra. Eren les mateixes paraules, en unes mentre dies català i altres dies valencià. I sí que ha tingut un paper, perquè d'alguna manera ha transformat molts propis acadèmics. Jo he de dir que, encara que propugnara el que propugne, diguem, aquí en este llibre i en altres, malgrat això, havia coses que no m'atrevia del tot a dir. I ara l'acadèmia, diguem, ha fet que veja com a normals formes molt pròpies d'aquí sense caure certes l'espardenyà ni el localisme a ultrança. Però, diguem, sí que aquesta novel·la és més valenciana que l'anterior. O sigui que sí que ens ha influït a tot. Diguem, ha influït el fet que dins de l'acadèmia hi havia gent, hi havia irreductibles, però havia gent, diguem, molt sensata, tant d'un costat com de l'altre, en punts de confluència, diguem. Gent molt sensata, com és Toni Ferrando, i gent que accepten, diguem, la nostra gramàtica, diguem que el que els catalans donen com a opció B, més acceptada, nosaltres la donem com a opció A, i l'altra és més acceptada.
O sigui, per tant, diguem, al final sí que s'ha arribat a una confluència en el qual es conjuga com li dien, la convergència amb la particularitat. Jo crec que sí que hem arribat a això. Encara que no del gust de tots, però sí que hem arribat a això. Pel que fa al model lingüístic, no? Això que estava vostè ara posant com a exemple, no? El tinent anglès, els propis editors, Vicent Baidal i Toni Sabater, van definir, no?, com a que el registre lingüístic utilitzat en aquest llibre era el valencià culte per al segle XXI, és a dir, un model de llengua perfectament homologable a qualsevol llibre que es pugui publicar. Però molt particular. Per exemple, a Barcelona, és a dir, el model lingüístic al que tots estem acostumats, però amb una utilització, diguem, sense cap tipus de complexe del llenguatge, ixe que vostè ha definit com a castís, no? El llenguatge d'un valencià no parlant de tota la vida. Sí, home, això ho diuen ells, jo estic molt agraït que diguen aquestes coses. I he de dir també que són els millors editors que he tingut al llarg de la vida. Això que he editat en alguns editorials molt bones, concretament a Destino, que és del grup Planeta. I aquesta novel·la, ho dic ara, ja no ho tornaré a repetir, la vaig presentar primer als Premis Ramon Llull, que és com el Nobel del domini lingüístic català, valenciano, balear, i va quedar primera finalista, amb un altre títol. I estic molt content perquè d'alguna manera, entre converses amb ells i discussions, i l'acadèmia, he aconseguit, crec, aquest punt difícil de fer equilibri. És com una corda tensa en l'aire i és difícil fer equilibri si no caures entre la convergència i el particularisme. I aquí ho he intentat. Veurem què tal. Tan difícil és, diguem, escriure en valencià? Home, és difícil escriure en qualsevol llengua quan està en un procés, diguem, quan és una llengua inventada no és difícil, que és el cas de l'italià, que agarren el toscà i s'inventen una llengua que no té res a veure ni en el venecià ni en el toscà, ni en el napolità. O el francès, que una llengua cutre, popular i arrabalera, la fan finolis, com tot el que toquen els gavatxos. O sigui, per exemple, la R francesa, la R gutural és burgúndia, no és del domini lingüístic llatí. I, acabar eliminar les terminacions verbals, en un somalí, o dir la R esta. Abans de la Revolució Francesa al rei li diren sire, no li diuen ser, ni sir, ni res d'això. O sigui, tota llengua té un registre culte, a vegades no és que sigui culte, és que és socialment alt. I la gent tendeix a imitar el registre alt. En totes les llengües, diguem, el cas, per exemple, a Catalunya, la llengua funciona millor que aquí, perquè el jefe de la fàbrica o el capatàs o qui siga, el patró, parla català. Llavors, diguem, els immigrants que s'instal·len a Bellvitge, que és un barri horrible a l'entrada, un barri més a la francesa, en blocs d'aixòs, en HLM, que es diuen, Habitat de Loyer Modéré, que són blocs alts on hi ha tota classe de violència perquè és un model que ixes del bloc i es te desenterra de ningú. Bueno, pues allí les dones són sàvies, les dones són molt llestes, els homes són uns burrots. I les dones diuen, vaig a donar-li al meu fill els elements necessaris per a pujar socialment. I clar, a Catalunya volen que el xiquet o la xiqueta sàpia en català perquè és la llengua que parla l'amo. I aquí, en canvi, com l'amo, no sempre, perquè tenim un empresariat que en bona part és valencià, del Roig, Sunyer, etc. Però en molts puestos no ho és. I no fan una necessitat del fet de parlar valencià, encara que es parla en castellà. Per tant, diguem aquí, el model de la transmissió materna, que és la que sol funcionar, no funciona. Els xics, de vegades, sí que tenen transmissió paterna. Però els xics són molt burrots i s'educa el pare, que se'n van al bar, al futbol o als puticlubs. Diguem, això és una llengua masculina. En canvi, les dones, ara la cosa està canviant moltíssim, En canvi, diguem, les dones donen un altre tipus de transmissió. La transmissió materna no és tan de burrots com és la... I si triomfa, d'alguna manera, diguem, jo crec que és la que sol triomfar, diguem, la materna. I els xiquets aprenen valencià perquè la mare ens ho ha dit,
al igual que he volgut que t'ensenyes, tu eres analfabet, provens de la Pobla de Casalla, però aquí has de parlar com el senyoret, i tu seràs un senyoret també. I això és el que ha fet que aquí no estiga tan... no hagi tingut l'èxit que ha tingut a Barcelona. I a banda, mentre existia el conflicte de quina llengua, la de la Real Acadèmia de la Llengua o la de l'Acadèmia de la Llengua, la gent té una bufa mental que no s'aclareix. També és veritat que a dia d'avui la Real Acadèmia de Cultura Valenciana això ho coneix qui ho coneix, vull dir... Per la nostra també ho coneix qui ho coneix, però bueno, és cert que ho coneix qui ho coneix i no tenen cap pes social, però ja s'encarrega les províncies en donar-li rebombori. I bé, senyor Mira, se'ns està acabant el temps, però jo crec que són molt interessants les nostres reflexions sobre l'estat actual de la nostra llengua. Alguna desiderata de futur, algun, no anem a dir últim desig, no? Però, o alguna reflexió per acabar aquesta entrevista? Bueno, primer el conèixer bé i el treballar com la teoria de sistemes. Vivim una civilització urbana que té una sèrie de nivells que anirien des del barri fins al món. El barri, una regió cultural o econòmica, una regió ampla, una àrea metropolitana, etc. I vas tractant tots els nivells del sistema. La punyeta és que alguns d'ells estan bloquejats. A Europa només pots arribar a partir dels estats. En els 90 es va escriure prou de com construir Europa i els estats. I es parlava de l'Europa de les ciutats, que és el que jo vaig tractar més, i l'Europa de les regions i de les regions culturals. Fixa't que el conjunt cultural, el continu cultural que aniria des del Roine, el Ròdano, fins al Segura, són llengües o són la mateixa o són cosines germanes, com és el cas de l'occità. O sigui, no només és un continu cultural, és també, diguem, un continu econòmic, és també un continu cultural. Per tant, si s'esclava això en el cap, primer, ser distints d'alguna manera i especular amb això. Rendir-se compte de que França, l'estat francès, no hi ha un tall com ho marca l'home del temps que és ideològic a tope. O sigui que quan les vents arriben a Puigcerdà i es paren, o a Salses de l'altre costat, i arriben, diguem, a Olivença i es tallen també. Una anècdota perquè tot no siga tan... I per tant, diguem, han de jugar, diguem, en aquests elements amples i saber conjugar, donar-li prestigi a la llengua i prestigi i també popularitat, que arribi a puestos com arribava a l'Alqueria Blanca, per exemple. I si no, diguem, si perdem, anem més avall del 2% que tenim ara de lectors, mal rotllo. Entonces jo crec que sí que es pot arribar difícilment, perquè tens entrebancs difícils. Això no és Bèlgica ni és Suïssa. Diguem, sempre te posen com a model França, que és el que han de fer, és castellà, perquè França és un model despòtic d'agressió cultural. Has de tenir en compte que el decret de Villiers-Cotterêts, que és el que declara el francès com a única llengua de l'administració, és 200 anys anterior al decret de Nova Planta. Per tant, el poder francès és completament distint. Però a Europa hi ha molts models quant a la llengua i que funcionen bé econòmicament també. Tens el model plurilingüístic, en el qual en cada trosset la gent parla una cosa, el qual no implica que individualment la gent sàpiga altres coses, que és el model de Suïssa. En la Suïssa alemanya, diguem, els suïssos alemanys no saben francès, la majoria ni saben italià. Alguns sí, però són els que es mouen, com quan aquí et diuen, és que si aprèn valencià podrà anar a Honduras, Nicaragua, El Salvador, i mira, vostè és difícil que vagi a aquests puestos com no vaig de turista de la mà d'un guia. O sigui, falta no li fan tanta. I són els altres que han d'aprendre. Per tant, sí que hi ha un llarg camí. El model seria, mira, Bèlgica. Jo vaig viure 5 anys a Bèlgica i vaig treballar molt a prop dels belgues en la planificació urbana. Aquí sempre es pintaven com si estaven en guerra, barallant-se, diguem, els valons i els flamencs. No es tenen massa simpatia, però tampoc se tenen simpatia, diguem,
és de la meseta i és de la costa, però funciona, el país funciona perfectament, diguem, Bèlgica. I és un model en el qual cada unitat lingüística, els belgues tenen un doble model. Per el model de les comunitats, que estan basades en la llengua, i el model de les províncies, diguem, que estan basades en coses pràctiques, com les carreteres. Doncs tu pots anar per una carretera belga, anar de Brussel·les a Lieja, que és on parla francesa, i a cada tom que fa la carretera, si entra dins del territori neerlandès, neerlandòfon, en comptes de dir Lies, diuen Luik, 100 metres més allà. Això és complicat. Això són complicacions, però més, com quan diuen els catalans, se gasten els diners i tot això són complicacions que parla tot castellà. Però són complicacions volgudes, com vostè té complicacions també, i me fan ara 50.000 rotllos seus que jo tampoc tinc necessitat. O sigui que sí que hi ha models lingüístics, ja la tira. Està el model finlandès, que tots parlen suec i finlandès. Està el model, està el de la millor frontera que es fa a la Primera Guerra Mundial, que tots són aberrants, perquè totes les fa França i senta les bases de les guerres futures, creant aberracions com Iugoslàvia, etc. Alsàcia-Lorena, etc. Però els que fan bé són els alemanys, que saben molt més, llevant a part al Hitler, però saben molt més de nacions culturals que no els gavatxos, que és tot això és França, només hi ha el francès. Però una bona separació és la que fan entre Dinamarca i Schleswig-Holstein, els territoris alemanys de la frontera. Normalment tu tens en la frontera, en el costat danès, hi ha més o menys un 20% de germanòfons, i en el costat alemany tens més o menys un 20% de danesòfons, seria. Per on tirem la frontera? Pues on puguem, no és fàcil, però la van tirar i tot el món, i s'apanyen. En l'edat mitjana no tenien aquests problemes. Eren conscients que tots parlaven un romanç, el seu romanç. I les parles frontereres com el panocho i tot això no eren més que deixalles d'eixe món en el qual el senyor Oriol és modern, que parla castellà, el senyor de Múrcia, d'on siga, quan anava a Alacant parlava en el seu panocho, i el senyor d'Alacant, quan anava a Múrcia, parlava en un valencià castellanitzat. Doncs sí que hi ha models imaginatius, hi ha molts, només falta que tinguem governs imaginatius, però només hi ha que veure-los, diguem, hòstia, veus allí la foto de família i diu, estos tíos és l'avorriment total. Molt bé, senyor Mira, doncs en aquestes reflexions deixem aquesta edició del programa. Esperem que puguem tindre governs més divertits, no?, de cara a properes legislatures i que tinguin imaginació per a resoldre aquests problemes. Divertits, imaginatius i que sàpien també, Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.